veure, en primer lloc, volia comentar-vos que m'ha agradat molt el vídeo, sobretot per una cosa que porto molt temps dient i que suposo que tots els que em seguiu escoltat abans, això del 2.0 va d'una cosa que ha de ser molt clara al vídeo i és de persones. O sigui, jo m'ha recordat molt una anècdota, vaig fer una vegada una presentació pel Sonar, que era una taula de dones, i em deien quins són els valors que la dona porta al món 2.0 o al món TIC. Una de les presentadores era una taula rodona, presentaven diverses, una d'elles va fer exactament això. No va parlar de la seva empresa, no va parlar, no va centrar, els punts principals no eren això, dades sobre èxit, sobre eficiència, sobre retorn de la inversió, totes aquestes coses que es parlen normalment amb aquest tipus de presentacions, sinó que va fer una mica el que heu fet al vídeo, posar fotos de persones. Penso que és interessant i que la gran novetat del món 2.0 és aquest reconeixement dels nostres iguals, aquest compartim al final que hauríem en el programa. M'ha fet pensar molt, dèieu, els valors del Xavier, els valors de tots vosaltres, jo us anava coneixent a tots i anava pensant, realment penso que aquest és l'element distintiu i no té a veure amb lo digital, com deia per aquí, vull dir, realment és, el 2.0 va molt més enllà i és aquest compartir, que el món digital sí, d'alguna manera es pot fer d'una manera més eficient. Amb això començo amb el meu tema, que diu ara, em coneixeu, m'agrada enrotllar-me, diu ara parlaré de tot això i no parlaré del que toca, no? Ho faré, a més m'he fet 9 punts, cosa estranya en mi, que faci jo punts, estic en etapa de reestructuració. En fi, el que us deia, el primer que m'agradaria destacar, per què és important o quina és una de les estratègies d'aprenentatge bàsiques al món digital, precisament l'element digital. Ara em desdic una mica, el més important del 2.0 és el factor humà, però evidentment són eines molt i molt potents per aprendre. Heu sentit a parlar del concepte de TAC, tecnologies de l'aprenentatge i el coneixement, i com a tals s'estan insertant a les escoles, s'estan introduint com a eines, ja us dic, penso que les eines més potents després del llibre, que segurament em va ser preocupat, cursor, d'alguna manera un llibre digital també és un llibre, són una de les eines més potents que hem tingut com a humanitat precisament per aprendre, tant des del punt de vista bibliotecari o documental, tenim un lloc, un repositori que no cal que us expliqui, sinó també des d'aquest punt de vista d'aquest aprenentatge social que quan es converteix en digital aprofita la potència de la sociabilitat humana i la seva vinculació a l'aprenentatge, però a més ho potencia, ho porta a l'infinit, ho porta a extrems molt més potents. En fi, dit això, primer element, el tema digital. Segon element, si m'heu escoltat de vegades, això d'aprendre no és que sigui important de cara al desenvolupament laboral, no és que sigui important a la vida en general, sinó que sobretot, jo faig la broma una mica, però és important i penso que no és una broma, sinó que té un abast molt, molt potent, és important perquè si apreneu constantment no us fareu mai vells. Això sempre ha estat així, penso d'alguna manera. L'àvia moderna i l'àvia més, la que ens agrada més a tots era la que era capaç d'entendre les nostres realitats perquè estava més o menys al dia, perquè evidentment no de tot, però sí que estava desperta i estava al dia. Això encara és més greu avui, i avui us dic que és un fenomen vital, però també és un fenomen laboral, no hi ha possibilitat de no aprenentatge permanent. Jo no recordo qui, no sé si el Sergio o el Marcelo, algun d'aquests alguna vegada feia la metàfora del pilot de l'avió, si està per aquí que em digui que era ella, que no recordo ben bé qui era. Això, pujaríem amb un avió amb un pilot que no hagi actualitzat els seus coneixements fa 20 anys, aniríeu amb un metge que no hagi actualitzat els seus coneixements fa 20 anys, segurament no, però fa 20 anys era més fàcil, fa 20 anys potser sí que me n'hagués fiat d'un pilot i d'un metge, avui dia no, perquè la societat del coneixement fa que tot avanci molt ràpidament i que per aprofitar-ho al 100% hagis d'estar molt al dia, gràcies a que tenim eines digitals, repeteixo, és més fàcil. Tercer punt, o sigui, aquest per una mica en resum, la competència més important al món digital penso que és aprendre. Ja ho era abans, però avui dia sereu més joves, sereu més eficients, sereu més productius, sereu més feliços. Tercer punt, a veure, que em centri jo, ni em costa, us ho puc assegurar. Vinga. Tercer punt important, deia el Jesús, potser sí que sóc un exemple d'autoaprenentatge, però no m'agradaria tampoc que es veiés d'una manera que no és. Puc haver sigut un exemple d'autoaprenentatge perquè tenia molt bona base, o tenia una bona base, o tenia una base, no sé si bona o dolenta, però tenia una bona base. Aquí està tota la defensa que faig jo últimament, si m'heu escoltat, del tema del mestre, del tema dels guions, del tema del llibre teòric, del tema inclús del MOOC,
els cursos aquests online massius, jo no puc aproximar-me a una àrea de coneixement totalment verge, en la qual no tinc cap coneixement. Jo amb això del learning by doing i aquestes coses soc molt reticent. No m'hi puc acostar, o seria tonta si m'hi acostés sense aprofitar el background, sense aprofitar el coneixement de totes les generacions anteriors que s'hi han acostat. No, no puc convertir-me en psicòleg entrant a Google i posant-me a dir, mira, depressió, tractament, ara començo a fer cosetes d'aquestes i en 3 anys soc psicòleg. No, em falta la base. O sigui, jo defenso últimament que quan tenim la possibilitat d'aprendre tantes coses, ho farem bé sempre quan tinguem aquesta molt bona base en l'àmbit en el que ens pretenem aproximar. O sigui, no és tan fàcil, no és allò d'obrir un entorn personal d'aprenentatge, els que heu escoltat aquestes coses, i endavant. Per fer un bon entorn personal d'aprenentatge has de saber molt bé de la matèria que estàs tractant. De fet, penso que és el criteri bàsic per fer un bon entorn personal d'aprenentatge. També has de conèixer el món digital. Però em fa més por la gent que no coneix el seu àmbit que el que no coneix el món digital. En fi, ho deixo aquí. El quart punt, en relació a això, ja us he dit la paraula, entorn personal d'aprenentatge, guió xarxa personal d'aprenentatge. Avui, més que mai, aprenem de persones, no de fonts bibliogràfiques. Abans llegies un llibre i era el llibre del teòric de torn al qual no veuries mai, amb el qual no podries dialogar mai, al qual no saps com ha avançat el seu pensament des de que vas llegir el llibre perquè vas llegir alguna cosa estàtic. Avui dia el pots seguir al seu blog, el pots seguir a xarxes socials. D'alguna manera és un entorn relacionat, és aquest aprenentatge social. No només aprenc de les coses que vull llegir, sinó que aprenc això, de les persones que ho escriuen constantment i dels meus iguals, sobretot també, no només dels teòrics, sinó també dels meus iguals. Jo, si us moveu molt per internet, de vegades us passarà que llegeixes idees que dius, ostres, això ho va escriure no sé quin teòric l'any no sé què, i t'ho està dient el company, el contacte de xarxes socials del costat, que segurament no té cap rellevància, o si dius, això ho va dir el Josep Martí, ningú t'escoltarà com a exemple perquè ningú sap, però és la mateixa idea. O sigui, al final també internet està fent un joc una mica d'equilibri de poders i de que l'important siguin les idees i no la persona i l'estatus social de moltes coses que ja coneixeu de la persona de la que provenen. O sigui, aprofiteu aquest potencial d'aprenentatge entre iguals també a xarxes socials. Un altre punt, a veure, el cinquè, a mi em sembla que ho ha dit el Manel i em sembla molt interessant el tema del blog. Jo, una de les claus, jo vaig començar a aprendre sola, el que us deia, tenia una bona base, era psicòloga, tenia multimèdia, potser tenia una bona base pel que he arribat a fer després. Primer em vaig centrar molt en el tema tecnològic, després vaig anar veient tota la vessant aquesta més personal i psicològica, però sobretot he pogut elaborar tot això perquè al final és cert que no hi ha aprenentatge que no es consolidi si no és significatiu, si no vol dir alguna cosa per mi, si no m'interessa, si no ho estic vivint, si no és algú que puc posar en pràctica. En aquest sentit sí que el learning by doing, però a posteriori, si ho veieu, no és el mateix concepte. Això que us deia, en aquest sentit, el blog és un element extraordinari, per al final és com quan estàs estudiant i has de fer un treball, és la millor manera d'aprendre. Doncs quan un té un blog, cada dia o cada setmana o cada no sé quan fa un treball, li posa les mateixes ganes perquè està avaluat de la mateixa manera des de fora que el que faries quan anaves a la universitat i entregaves aquell treball. Jo de fet us confesso que les primeres entrades al blog eren precisament treballs de la universitat, estava estudiant en aquell moment el ara és un màster, però el doctorat de Societat del Coneixement, i treballs que entregava allà també els publicava al blog, de pas. Això ja no estudio, ja no ho estic estudiant, amb la qual cosa directament l'elaboració al propi blog fa que l'aprenentatge sigui més significatiu. Si a més és algú que podeu treballar al camp i que, imagineu-vos que parlo d'aprenentatge, jo que sóc profe, si a més puc posar en pràctica tot el que vaig dient amb els meus alumnes, doncs fantàstic i meravellós. De fet, inclús he tornat a la universitat perquè tenia ganes, perquè ja m'estava sentint una mica massa... poca significació al meu aprenentatge, d'acord? Però m'estic avançant a algun punt. En fi, veig molt malament de temps. 3 minuts, 4? No? 4, perfecte, em pensava que anava pitjor. Fantàstic. Vinga, el següent. El següent que em sembla, per mi, potser no us he descobert gran cosa fins ara, però aquest sí que espero descobrir-vos-en. El següent potser és antiintuïtiu. Jo aprenc molt dels acadèmics, i potser ho he insinuat abans, però sobretot aprenc molt dels alumnes, aprenc molt dels joves, aprenc molt dels ingenus, que jo els dic. Jo quan vaig descobrir el significat, vaig llegir el significat de la paraula ingenuïtat a Wikipedia o a qualsevol diccionari, si més seriós, diguem, definicions extenses, me'n vaig adonar que una mica el mirem malament, l'ingenu. El pensament ingenu ens pot ajudar a generar
noves idees i aprendre coses noves fantàsticament bé. Jo poso a prova moltíssim als meus alumnes, conceptes teòrics meus, sempre els plantejo a classe per tal que els meus ingenus, aquests que no tenen les meves bases teòriques, em puguin dir que em puguin aportar detalls que jo sóc incapaç d'aportar. Això penso que quan estàs molt ficat en un àmbit científic o en un àmbit acadèmic, el que sigui, costa a vegades sortir de tu mateix. Tan ingenus són els meus alumnes com la meva filla, com algun sopar també trec temes. Què us sembla això que hagi sortit una aplicació nova on pots valorar si els teus contactes a xarxes socials són interessants o no? Sabeu que al LinkedIn pots valorar si un treballa bé o no. Doncs ara s'està proposant una aplicació, no és el tema, per valorar si els meus contactes de Facebook emocionalment els valoro positivament o no, sentimentalment, a nivell d'amistat. Una idea com aquesta, que dius, ostres, jo què em penso? Jo què em penso com a generació X? Jo què em penso com a persona que em vaig socialitzar en un àmbit diferent? Em puc pensar coses i són interessants, però també m'interessa sobretot què en pensen els joves, perquè potser no me n'adono que en el seu món no és tan estrany o que potser no és tan greu, o no ho sé, em pot aportar elements de judici d'alguna manera. O sigui, consulteu, al final el que us estic dient és que no l'entorn personal d'aprenentatge és important, però no sigueu massa homofílics al final, no feu l'entorn d'aprenentatge massa a la vostra imatge i semblança, perquè llavors perdreu matisos. Al contrari, envolteu-vos de gent diversa, tant en el vostre entorn d'aprenentatge com en la vostra vida, i aprendreu moltíssim. Jo penso que aprenentatge i creativitat depenen del contacte que contem la diversitat. Llegir també és un element de diversitat, n'hi ha molts d'altres. En fi, viatjar és un altre element de diversitat, o connectar a internet quan no tens la possibilitat de viatjar. A veure, què més? El següent, molt important, és un repte aprendre per la gent de la meva generació i els que ho sou, suposo que no, m'ho heu dit moltes vegades i jo m'hi he sentit identificada, és un repte en el sentit que el món ha canviat, l'entorn informacional ha canviat i ara és molt diferent aprendre que abans. Abans aprendre eren a la biblioteca on t'aïllaves del món, no tenies més estímuls i aprenies. Ara potser has d'aprendre al metro quan sona la música de fons, quan a més t'envien un WhatsApp i quan a més no sé què. Això la gent gran ens agòbia. Tenim aquesta sensació de dispersió, d'ostres, masses estímuls, obres, qualsevol entorn, qualsevol lector de feeds d'aquests, qualsevol xarxa social, ostres, si és que tinc 5.000 missatges a Twitter per llegir, ens agobia, ens sobrecarrega. Els joves no, els joves no ens equivoquem, no diguem, és que això d'internet sobrecarrega la gent, ens sobrecarrega els grans, perquè hem après a aprendre d'una altra manera. Sigueu conscients d'això i dediqueu-vos a temps. Jo ara ho entendreu molt fàcil amb un exemple. Per exemple, la multitasca aquesta. Jo, a mi em perdonareu, però jo puc estudiar, escriure o el que sigui amb música clàssica o amb música que no entengui, això típic de música que no entenguis la lletra. Si entens la lletra jo em despisto, jo ho sento. La meva filla no, els joves no. Com que en soc conscient, per exemple, a mi em costa molt agafar el telèfon, és una cosa molt curiosa. Jo estic treballant i si em truqueu per telèfon serà complicat que us l'agafi. Un WhatsApp us el contestaré quan pugui i un correu fantàstic. Però aquesta distracció momentània a mi em costa tornar-m'hi a posar 10 minuts, o sigui, jo agafaré el telèfon, després faré un cafè, tornaré a l'escritori, em pensaré si m'hi he de posar i m'hi tornaré a posar. Els joves ho fan molt ràpid, això, ells han crescut en aquest entorn estimular. Sigueu conscients d'això i proporcioneu-vos a vosaltres mateixos entorns on pugueu centrar-vos, o sigui, no agafeu el telèfon, no es tracta d'això, però es tracta de programar entorns de desconnexió on no us forceu a treballar connectats com ells ho fan perquè no sou ells i perquè no tenim la seva eficiència de processament de la informació. Amb el temps potser ho tindrem, però no d'entrada, d'acord? I ja per últim, vaig acabant, molt relacionat amb això, hi ha coses... Molt relacionat i no, això és el mateix dels vídeos. S'aprèn més amb un vídeo, amb un llibre, els meus alumnes amb un vídeo. I tant de bo apareixin vídeos extensos i que aprofundeixin al nivell que ho fan els llibres, perquè us puc assegurar que qualsevol cosa, per densa que sigui, si té una pantalla il·luminada darrere, té un efecte màgic estrany que no entendré mai i que els meus alumnes fan que atenguin molt més a qualsevol pantalla que a mi mateixa per molt al mono que faci a classe. Us ho puc assegurar, o sigui... És la seva generació, potser no és per mi. Tornem al mateix. Cadascú té preferència per determinats elements multimèdia. Vídeos, àudios, tal, feu, però no renuncieu a l'element que us va ensenyar a aprendre, que és el llibre. O sigui, al final és la història de sempre del llibre, no llibre. Jo no ho entendré mai. Sense un bon llibre no pots tenir una bona base i per tant no podràs després, sense un bon llibre bàsic, no pots tenir aquella base que et permetrà després, torno enrere, allò, entendre les coses i situar-les, connectar les idees d'una manera adequada. D'acord? Acabo ja, l'última ja. L'última ja,
que seria una mica relacionada amb aquesta. Aprofiteu, si us he dit, el món digital és eficient pel tema de compartir, és eficient pel tema digital, també ho és pel tema de la ubiqüitat. Ja sé que mirar el paisatge quan anàvem en tren era fantàstic. A més, de tant en tant us aconsellaria que el miréssiu. Ja, jo al final tinc una dinàmica, això que dèiem del Mario. El Mario, comparteixo aquesta dinàmica d'escriure llibres en base a PPTs. Jo crec que això és de profe, això ens passa. A mi m'ha recordat a mi que dic, també ens passa. Però sobretot recordar una altra cosa, això que us deia. Això, no vulguem ser com els nanos, o sigui, programeu-vos espais de desconnexió. Jo tinc períodes creatius i períodes no creatius. Els períodes creatius intento no llegir massa. Jo, és una cosa que em passa inclús en conferències. Vaig de viatge no sé on a donar una conferència, si em passo el camí llegint un llibre, tinc moltes probabilitats, això ho fa molt el Pistitelli, i ho fa molt bé també, si està bé, en part, però tens moltes possibilitats d'acabar derivant el discurs. El Pistitelli no té mai el mateix discurs, i és perquè si s'està llegint un llibre te l'explica a la conferència. Em passa el mateix. En part està molt bé perquè descobreixes coses noves, però també hi ha un element després de dispersió i de donar masses idees a l'hora, d'intentar aprendre masses coses a l'hora. O sigui, feu dieta cognitiva. Aquí estaria una mica. Dieta cognitiva segons el que vosaltres hagueu de crear. Quan has de crear molt, de vegades és millor això, mirar el tren, mirar el paisatge al tren, i llavors és quan et sorgiran les idees. D'acord? En fi, acabo ja. Moltes gràcies. Sí.